plaça de les treballadores i treballadors de Harry Walker. A mitjan del segle passat, la indústria catalana començava a recuperar-se després dels temps difícils de la postguerra. Durant aquell temps, moltes fàbriques es van traslladar al barri de la Prosperitat. L'obertura de la Meridiana havia assegurat una bona comunicació i havia afavorit la remodelació del passeig de Valldaura com a polígon industrial. Una de les empreses de més influència al barri va ser la Harry Walker. Associada amb la Hispano Villiers, responsable dels motors de petita cilindrada, com el del famós Biscooter, la Harry Walker fabricava, a més, tota mena d'accessoris per l'automoció. Donava feina a prop de 500 treballadors als tallers i oficines del passeig de Valldaura. Dels 1.300 metres quadrats que ocupaven al moment d'inaugurar-se l'any 1958, va arribar a ampliar-se fins als 3.400 metres quadrats a principis dels 70. Malgrat l'èxit inicial, va caure en desgràcia per les constants queixes veïnals a causa de l'elevada contaminació que generava, així com per una llarga vaga que va durar entre 1970 i 1971. Aquesta vaga va rebre el suport de moltes altres empreses nacionals i internacionals, com la Maquinista Terrestre i Marítima i les Solex de França i Turí, Itàlia. Després del tancament, diverses plataformes veïnals van demanar que l'espai que ocupava la fàbrica es reaprofités per instal·lar-hi equipaments pel barri. Per això, hi podem trobar el primer institut d'ensenyament de la zona, l'actual Institut Sant Andreu, l'Escola Santiago Rossinyol, el Camp Rio de Janeiro i el Pavelló Poliesportiu Municipal Valldaura. Amb motiu de les celebracions del centenari del barri de la Prosperitat, els veïns i entitats van demanar el canvi de nom de l'indret com a plaça de les treballadores i treballadors de Harry Walker. Un homenatge a la gent que va participar a la famosa vaga de 62 dies.